Hola, sóc Elena Lafita, tècnica orientadora de l'associació Amic UGT al SAIER de l'Ajuntament de Barcelona. El SAIER és el servei d'atenció a immigrants, emigrants i refugiats. És un servei municipal que està integrat per diferents entitats, de les quals Amic n'és una part. Fins ara ateníem a persones estrangeres que venien al nostre servei, però a partir de 2014, d'aquest any, estem començant a atendre a catalans que se'n van a l'estranger, així com persones estrangeres que han estat visquent al nostre país durant anys i ara decideixen retornar a país d'origen o bé viatjar a altres països del món. Amic, el que fem dintre el SAIER és assessorar sobre món formatiu i laboral en general, però sobretot ens basem en el que és l'assessorament en temes de validació internacional de la formació i de les competències professionals. Avui parlarem del cas francès. Abans de marxar a França, hem de tenir en compte que bé la universitat o l'institut on vulguem continuar estudiant o bé l'empresa o organisme on anem a buscar feina, ens poden sol·licitar que haguem validat la nostra formació, les nostres qualificacions professionals prèviament a França. A França hi ha dues maneres de validar les competències professionals i les titulacions. Una és l'homologació d'estudis, que a França té el nom d'atestació de comparabilitat, i l'altra és demanar un reconeixement professional només a efectes de treballar a través de la Directiva Comunitària 2005/36/CE. Per saber a quin d'aquests dos procediments m'he d'acollir, el primer que he de fer és realitzar-me una doble pregunta. Vull anar a treballar o a estudiar a França? I en el cas que vulgui anar a treballar, he de saber si la meva professió està regulada o no està regulada en el país de destinació. A França no existeix l'homologació d'un títol estranger amb un títol francès. El que s'expedeix és aquesta atestació comparativa, que és un document que per si mateix no té valor jurídic, és simplement orientatiu. A Espanya, per exemple, sí que existeix l'homologació. Per exemple, us posaré un exemple. Si un francès biòleg ve a França i vol homologar el seu títol de biòleg al títol de biòleg espanyol, ho pot fer. Pot demanar una credencial i té el mateix valor que el títol espanyol. A la inversa, no és així. És a dir, si un biòleg espanyol va a França, el que haurà de sol·licitar és aquesta atestació comparativa, però que no s'equipara al títol universitari francès. Una atestació comparativa és un document que ajuda a la lectura d'un títol estranger. Divideix els títols estrangers en 5 nivells i indica quines professions podem realitzar amb la nostra titulació. Altres coses que diu una atestació comparativa són els continguts que hem estudiat, les competències professionals que ens ha donat el nostre títol, quines sortides acadèmiques tenim, així com el nivell d'especialització que ens ha donat la nostra titulació. Les atestacions comparatives s'accepten quasi sempre, en organismes oficials, escoles, instituts, universitats i empreses, i actuen una mica com si fos un títol francès sense tindre aquesta validesa oficial. Per sol·licitar una atestació comparativa hem d'emplenar una sol·licitud, un formulari que està a internet. Hem d'aportar un seguit de documentació acadèmica. Normalment demanen el títol acadèmic, sigui universitari com d'FP, els certificats de matèries, notes i càrrega horària, els programes acadèmics de matèries, els continguts programàtics, així com el suplement europeu al títol universitari o el suplement Europass. I si tenim experiència laboral, doncs també podem aportar certificats d'empreses. A part de la documentació que hem esmentat, també hem d'acceptar en el formulari de sol·licitud a pagar una taxa de 70 euros que es pagarà finalitzat el tràmit. Tota la documentació que presentem no fa falta que es legalitzi a Espanya i tampoc fa falta que estigui traduïda al francès. La presentació de l'expedient ha de ser a l'oficina NARIC a París. Si tornem a la pregunta inicial que ens hem fet, a la doble pregunta inicial, i la resposta és que el nostre objectiu principal és treballar a França i a sobre la nostra professió està regulada a França per la Directiva Comunitària 2005/36/CE, el que hem de fer és no demanar una atestació comparativa, sinó que hem de demanar una sol·licitud de reconeixement professional via directiva comunitària. A França hi ha professions l'exercici de les quals està supeditada a la possessió d'un títol i és obligatori. És a dir, així com l'atestació comparativa es pot demanar o no depenent de si l'empresa us ho demana o l'escola, el reconeixement de títol via directiva és obligatori, sempre s'ha de demanar per exercir.
Segons la professió, ens haurem de dirigir a l'autoritat competent reguladora d'aquesta professió en el país de destinació. En el cas francès, està molt ben ordenat i realment si entrem a la pàgina web de NARIC, a França, hi ha un llistat alfabèticament ordenat i podem anar a veure quina és l'autoritat que regula la nostra professió i haurem de sol·licitar el reconeixement de directiva, el reconeixement de la nostra titulació via directiva en aquella autoritat reguladora. També existeix una base de dades de la Unió Europea on apareixen totes les professions que estan regulades en el marc d'aquesta directiva i quina és la seva autoritat competent. Però us recomanem que en el cas de França directament us dirigiu a la web de la NARIC. Aquest reconeixement de titulació només té efectes professionals, laborals, no té efectes acadèmics. És a dir, que no us permet continuar estudiant, sinó que només us permet exercir la vostra professió a França. L'autoritat competent en el país de destinació a França us pot demanar un seguit de documentació. Normalment el que demanen és la titulació acadèmica, tant sigui universitària com d'FP, l'experiència laboral que tingueu i si esteu col·legiats a país d'origen. Bé si esteu establerts com a autònoms o bé si sou professionals, si esteu col·legiats o si teniu alguna habilitació legal per exercir. Abans de marxar a França, el que heu de fer és una gestió prèvia a Espanya. Heu de demanar una acreditació conforme podeu exercir a Espanya. Pel que fa a títols universitaris, aquesta acreditació, conforme podeu exercir, l'heu de demanar a l'Alta Inspecció d'Educació a Barcelona, que és la representació del Ministeri d'Educació a Barcelona. Per tot el que són professions vinculades a carreres no universitàries, és a dir, a formacions professionals, aquesta acreditació li heu de demanar al Departament de la Generalitat que reguli la vostra professió. No existeix cap llistat d'aquests departaments, és a dir, no està ordenat en cap web, amb la qual haureu de fer recerca, però us poso un exemple. Si, per exemple, sou un auxiliar d'infermeria que se'n vol anar a França, a qui li hauríeu de demanar aquesta acreditació hauria de ser el Departament de Sanitat. Si voleu més informació, podeu visitar la pàgina web mobilitat.eu o, si no, si voleu un assessorament especialitzat, ens podeu venir a visitar al Paral·lel 202, que és on estan les oficines centrals del SAIER. Esperem que us sigui útil.